on es podria posar molts dels equipaments que necessita la ciutat i molts pisos de protecció que necessita la ciutat. I nosaltres creiem dues coses. Primer, que s'ha de negociar la cessió, no la compensació. I en segon lloc, que han de retirar immediatament els escuts feixistes que encara estan a la façana. Immediatament, sí.